El búnquer. ...1728, Salzburg, Sacre Imperi Romano-Germànic, actual Àustria. Carai, tu, quina alegria. És el que toca, noi. Ostres. Ha anat així. Som a casa d'un matrimoni d'artesans mitjanalfabets que estan ben farts de ser pobres. Hosti, noi, escalf. He dit mitjanalfabets, podia ser pitjor. Mitjanalfabet, què vol dir? Que saps dir el nom. Sí. Com et dius? Jair, però no ho saps escriure. Clar. Com s'escriu? També és raro que t'ho demanin, no? Sí. Tenen un fill, en Leopold. El volen salvar d'una vida trista i miserable com la seva. Per allunyar-lo de les penúries i assegurar-li un futur millor, decideixen vendre's tot el que tenen i invertir tots els diners en... criptomonedes. No. Comprar criptomonedes, no, home, que no. Us ho vaig dir, que no. Estava... la cripto estava a 20.000 pavos la setmana passada i avui està a 60.000. Sí? Què us vaig dir? Això. Què vaig fer? No vaig comprar. Bueno. Perquè jo parlo i vaig donant consells gratis i no me'ls aplico. Ets bondadós. Idiota. Ets bondadós. Sí, és una manera de veure-ho. És... No em pot l'avarícia. És l'altruisme. L'altruisme. Està sí. Molt bé. Sí, sí, és com el mateix que va fer Jesús. No et comparis amb Jesús, eh? No. Ni em comparis. A tu t'estava comparant. No, doncs no ho facis, vale, perquè porta molt mal la sort. Sí, bé, si acabes com ell... Els nostres amics prenen una decisió un pèl més sensata que invertir en criptomonedes. Volen dedicar fins a l'últim cèntim a donar un bon ensenyament al seu fill. Així tindrà un futur molt més pròsper que el que han tingut ells. Hi ha un moment que prendre aquesta decisió, Déu-n'hi-do. És de valent, eh? Què fem, Mercè? Ens ho patem tot? Tot. O algo pels nens? Va. Va, pels nens. Pel nano. En Leopold sap que els seus pares han fet un esforç molt gran per donar-li un bon futur. I ell els ho retorna convertint-se en un estudiant exemplar. Sí. Estudia música i es fa violinista. Bueno. En Leopold té talent. Aviat guanya diners fent concerts. Amb 20 anys ja és una de les sensacions del moment. I amb 25 guanya prou cèntims per mantenir els seus pares i alhora formar una família. S'ha casat amb l'Anna Maria. Bé, anem per feina. I tant que sí. A partir de 1750 comencen a tenir fills com conills. Vinga. Ei, vinga. Frena. Oh, van bé, que les coses van bé. Sí, bueno, espera't un moment que ets violinista, eh? Quants fills? 7 fills han tingut. Ha de mantenir els pares i 7 canalles, eh? Sí, però no pateixis, no has de patir. No has de patir per res. Dels 7 fills que tenen, només n'hauran de criar 2. La resta de criatures es moren poc després de néixer. Està bé. Menys problemes. En volíem 2. Ja està, en volíem 2. Opa, n'has tingut 7, és igual. És igual, oita, que en volíem 2, doncs ja hem fet el fet, ja està. L'únic consol d'en Leopold i l'Anna Maria és saber que les dues criatures que han sobreviscut són justament les que tenien la mirada més pura i brillant. Bé, germanets de mirada pura i brillant, sí senyor. Capítol amb 2 protagonistes? No, no, només tindrem un protagonista, la Mariana, a qui tothom anomena Nanel. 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 El seu germà petit també... té la mirada pura i brillant i també serà important per la biografia. De fet, ara fa 2 anys, justament, al capítol 122 de la segona temporada, van fer la biografia del germà. Algun inventor loco, un assassí. No. No? Et donaré una pista. El germà de la Nanner és un artista, un gran artista. Portem 670 biografies i per mi gairebé tots són artistes. Tots. El d'ahir, el més artista de tots. Va... artista! Artista! Cridàvem pel carrer l'inventor, el científic. Artista! Crac! Donarem una altra pista. El germà de la Mariana serà el compositor d'aquest tema interpretat per la Florence Jenkins. Endavant, ara. Ai. Para. Ai, perquè fins ara anava perfecte. Sí. A veure, molts inputs. El germà de la nostra protagonista és Wolfgang Amadeus Mozart? Exacte. Avui estem fent la biografia de la Maria Anna Mozart. Bé. La germana, eh? En Wolfgang. He dit fang en comptes de gang. Wolfgang. Neix l'any 1756, quan la nostra amiga ja ha fet 5 anyets.
La Nanel és molt més espavilada que la canalla de la seva edat. Té fusta d'artista. Amb 7 anys el seu pare li ensenya a tocar el clavicordi. I amb 8 ja no li pot ensenyar res més perquè ho toca tot a la primera. Ostres, noi. El principal admirador de la nostra protagonista és precisament el seu germà petit, en Wolfie. Wolfie? Wolfie! Què et passa? Però quin nom de gos que té, pobret. Tant nom de gos. Hòstia, Wolfie, és Wolfie. Molt nom de gos, eh? Ostres. Wolfie! Wolfie! No et facis un gos. Eh? No li facis un gos. No? No li feu els gossos ni els cambrers. No, els cambrers sobretot. No. Els cam... no, ni els crideu ni els digueu Wolfie, els cambrers. No sé què s'ho diguin. Exacte. El nano s'asseu al costat de la Nanel i l'escolta embadalit mentre ella toca aquella música tan deliciosa. Que en Mozart sigui el teu fan número 1 és gros, és eh? És molt gros. No sé si ho pot dir-ho tothom, això. No. Igual que la Nanel, en Wolfie també aprèn a tocar des de que és un marrec. Tots dos van sobrats de talent. Veure'ls assajar plegats és un espectacle. Els germans Mozart es fan famosos. Quan la nostra amiga té 10 anys i el seu germà 5, l'emperadriu de Viena els convida a tocar davant la cort imperial. Allò és un fet inaudit per uns nanos de la seva edat. Va. Tocaran davant de la cort de Viena. És tot un honor. Que són petits, que haurien d'estar berenant pa amb Nutella. Ara. I no tocant aquí. Aquí tocant el clavicordi. Hosti, noi. L'actuació resulta ser un èxit, un preludi del que vindrà. El pare de les criatures s'adona que té 2 diamants en brut i se'ls emporta de gira per Europa. Vinga, nens, va, ja heu jugat prou. Les corts es rifen als germans Mozart. Els nobles europeus estan disposats a pagar el que calgui per tenir els dos mocosos tocant al seu palau. Mentrestant, els experts debaten sobre quin dels dos germans és el més talentós. El bo és el petit, el que té cara d'autista. Què dius? És aquell. No, tens ni idea, tu. La bona és la nana. Que no, que es diu Nanel. Nana. Burro. Eh? Borratxo. Calla, tu. No saps ni què dius. Passa el whisky. Ahir vaig veure dos avis en una terrassa. Sí. Eren les 10 del matí. I ja s'havien acabat una ampolla de JB. Hòstia. Va venir la cambrera i va dir, ja em porto una altra, home. No. Vaig estar a punt de dir, prou. No, freneu. El de matí no s'ha de beure whisky. Home, és que, oh, re, un xarrup de re, sí. Pel cafè, per sí. Acompanyar el cafè. Nano, si vols, a veure, el cafè si hauria d'entrar sol. Exacte. I si vols un xarrup, per què li fas deixar l'ampolla a la taula? Exacte. Eh? Exacte. No, deixa l'ampolla, deixa l'ampolla. Sí. Deixa l'ampolla o t'has de preocupar quan és el cambrer el que diu deixo l'ampolla. Sí, veritat. Aquell dia segur que tenia un problema. El cambrer que deixa l'ampolla allà, allò que fas, com la fusta d'embotits, ho pesen abans. Pesen primer l'ampolla i la pesen després. No, et diria que normalment la gent a qui li deixen l'ampolla ja té un compte al bar. I ja, aviam, quants tantos ha cardat avui l'Antonio? Quantes ampolles porta. Sí. A casa dels Mozart els diners estan entrant a cabassos, eh? El pare dels dos genis ja ni tan sols ha de treballar ni està pendent dels assajos. Ara només dedica el temps a acompanyar-los als viatges. Els fa de mànager. És com tenir dos fills youtubers. Sí. Ja sabem com acaba, això. Sí, malament, normalment. La gira de la nostra amiga i el seu germanet s'allarga fins al 1766. Amb 15 anys, la Nanel ha actuat per mitja Europa. Ha compost sinfonies pròpies i toca nous instruments amb una facilitat inaudita. Ho té tot per convertir-se en una de les músics més importants de tots els temps. Escolta. Però bueno, aquesta no és pas música de convertir-se en la més gran artista de tots els temps, eh? No. És molt raro aquest talent show. Quina sintonia més estranya. Ostres, ja sabem de què va aquest talent. Comença a sortir gent amb màscares. La carrera de la nostra protagonista està a punt de fer un gir dramàtic que ningú sap d'on baixa. Resulta que quan la Nanel es fa gran, el seu pare deixa de parlar-li de música i només li parla d'homes. De casar-se i de formar una família. Es passa tot el sant dia parlant-li de jovenets del barri. Les converses són molt violentes. Ostres, què has vist el fill nou dels veïns, nena? L'he convidat a sopar. Perdona? Oh, escolti, sense demanar permís. Eh? Sense molt demanar, violent. Molt violent, eh? La gent amb això és que des de ben petits ja comença. Què, no té nòvio aquesta nena? No té... Escolti. Escolti, escolti. Té 5 anys, la nena.
Què, tens nòvio? Què és el... qui t'agrada de la classe? Però, ningú, ningú. Escolti, a la classe hi va jugar, aquesta nena. Va jugar, aquesta nena. No va mirar a veure qui li agrada. La gent encara fa aquestes coses. Sí que ho fan, sí. Sí. Prou, eh? Vas amb la teva filla. Oh, que és guapa, aquesta nena. Què? Tens nòvio? Per l'amor de Déu. Tens nòvio perquè jo també estic... jo estic vidu. El pare pressiona de mala manera. A més, ara ni tan sols li parla de nois joves de l'edat de la filla. Ara directament intenta col·locar-la amb algun home gran que sigui ric. La mossa s'ha de casar amb algun milionari que la mantingui. En altres paraules, el pare vol apartar-la de la música. Creu que la música és cosa d'homes. Ja hi som. Mentre ja hi som! Mentre ja era petita. Entrarà. Fuera, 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 fuera. Aquest pare no entrarà al búnquer. És que no. Ja ens, aquest ja, aquel ens l'estalviem ja, en Leopold. El pare li diu que s'oblidi del clavicordi, que ara ja tenen el seu germà petit i amb un geni a la família ja en fan prou. Les noies no poden tocar. No, perquè el clavicordi es toca amb la titola. És veritat. Com tothom sap. És veritat. Sí, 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 sí. Tecles, tecles gruixudes i separades, eh? I separades, perquè... sí, sí. La Nanel no entén la decisió del seu pare. De fet, en Wolfgang tampoc. Tampoc li demanis que entengui gaire res, pobret. No. Sempre me l'he imaginat com en Messi. Així? Ah, que sí? En Mozart, en Messi, eh? En Messi en perruca. Sí, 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 sí. La Nanel abandona la carrera musical tal i com li han demanat. També talla amb el seu xicot actual perquè el seu pare no l'accepta. Resulta que el xicot és massa pobre. No li està res bé. No, el teu xicot és massa pobre. És massa pobre. Bona sobretaula. Déu-n'hi-do. El pare ja ho té tot pensat. És ell qui li presenta el candidat ideal. És un tal Johan. És un jutge amb qui la mossa es casa al cap d'uns anys. No tireu efecte de campanes, perquè no m'agrada. No, tranquil, no el tirarem. Ah, no? El reservarem per un dia en què els dos membres de la parella els vingui de gust casar-se. Aleshores, perquè sí. De moment... Aleshores, sí. Avancem fins al 1785. La Maria Anna Mozart té el seu primer fill. Bueno, veiem com acaba. Doncs no gaire bé. El pare de la Mariana diu que la seva filla no està preparada per ser mare. Oh, què has passat, aquest home, tu? Hòstia! Ja, per favor. No pot tocar el clavicordi. No se pot casar amb qui li agradava. No, no pot tenir fills. Senyor, què puc fer? Què puc fer? Mira, vol ser ell qui s'encarregui de cuidar la criatura. Que l'engegui. Que l'engegui, home. Al contrari, doncs. La Mariana n'està molt del seu pare. Per magres que els hi faci passar, ella sempre té bones paraules cap al seu pare. La decisió està presa. Ella no criarà el seu propi fill. Molt pesat, eh? És molt... No, no saps donar-li el pit, ja ho faig jo. Aviam, aviam, home, aviam doncs, com ho fas. Aviam, a veure. Aviam, mira. La Nanel ha fet com sempre i ha acceptat el que li ha dit el seu pare. Li deixa el fill a càrrec i pràcticament no veu la criatura fins al cap de 2 anys, quan el pare es posa malalt i no es veu capaç de continuar cuidant el nen. Ara te'l quedes. Ara te'l quedes, aquí, al llit, amb tu. Som al 1787, l'any en què el pare, i el causant de tots els problemes, es mor d'una santíssima vegada. Bravo! És lleig, és lleig, aplaudir una mort, sí, és lleig, però... La mort del pare dels Mozart, però s'ho ha buscat. S'ho ha buscat, s'ho ha buscat. Ja, ara si la filla pot fer la seva. Doncs mira, no, perquè la Mariana està molt tocada per la mort del seu pare. No pot fer res sense ell. Ell la va apartar de la música, li va buscar un marit, li va dir que no podia triomfar com ho feia el seu germà petit, però és igual, ella s'estimava el seu pare. Oi, és ben bé. Hi ha coses a vegades que no les entenc. Sí, no les entenc, no les entenc. La Mariana tot just té 36 anys, però ja és massa tard per ella. Porta una vida de perfil baix que es resumeix en tenir fills i fer content el seu marit. Oi. Continua tenint l'espina de la música clavada. L'única manera de distreure's una mica és component obres que després envia el seu germà perquè ell les toqui en públic. Són composicions tan excel·lents que el públic creu que les ha fet el mateix Mozart, bueno, en Wolfgang. El públic és el públic, però en Wolfi suposo que ha dit això és de la meva germana. Sí. Això que tocaré ara és de la meva germana. Sí, sí, normalment ho diu, però sí. A vegades sí que calla com una rateta, eh? I a vegades que... Però, a veure... Digue'm. M'estàs dient que en Mozart, el nostre Mozart, el nostre, sí. El d'aquí, eh? Sí. S'ha aprofitat de la feina de la seva germana per triomfar? És que ja no podem confiar ni en un músic boig? Aviam, no hem dit això.
En Wolfgang té talent de sobres per triomfar solet, sí, bueno. Però hi ha uns estudis recents que han investigat una mica la correspondència entre els dos germans i han descobert que la Mariana Mozart va cedir composicions al seu germà Wolfi, que no és poca cosa. No és poca cosa. Jo no li he colat cap cançó a Mozart. No. Ni ningú que jo conegui. Aquí es fa periodisme, però, eh? Això sí. Les coses es diuen com són. Això sí. Per dures que siguin, si se diu que Mozart li va robar alguna cançó a la seva germana... Pues se diu. No passa res. Ja està. Ja no passa res. Ens agrada igual amb Mozart. Amb Mozart ens agrada igual. Sí. Bueno. No, les cançons, vull dir. Sí. L'altre dia vàrem destapar que el gat de dins la capsa... Era un pedòfil, el de l'Schroeder, aquell? Schrödinger. No que el gat era un pedòfil. No. El que va fer lo del gat i la caixa, aquell. D'aquí quatre dies ens donen, no l'Ondas, no, el Pulitzer ens donaran. El Pulitzer. Sí. Sigui com sigui, en aquesta biografia, en Wolfi arriba fins aquí. L'any 1791 es mor. Ho fa en la més miserable de les pobreses. No té diners ni per tenir un enterrament digne. No podem tirar ni la campana, tu. No hi havia cèntims ni per tocar la campana. No. Pot tocar la campana, si us plau? No. Això són 5 cèntims. No, doncs que no els té? Doncs no hi ha campana. Només ha de fer així amb la mà. No se toca la campana. En la seva biografia ja vam escriure... Ha deixat tants deutes que ni tan sols queden diners per pagar una tomba digna i l'enterren a una fossa comuna. Per tant, ni campana ni històries. No haurien de posar ni música per bueno, no posar. Bueno, com que és seva... Ah, això sí. No hem de pagar drets. Clar. En canvi, la seva germana sí que té diners per pagar enterraments com Déu mana. Un any després de la mort d'en Wolf, a la nostra amiga se li mor la filla petita i organitza un funeral que fa molt de goig. Hi ha calés, es nota, llavors. Bé, que es noti, que es noti. Sí. L'enterro s'ha de notar. S'ha de notar. Oh, aquest enterrament sí que està bé. Oh, sí. Escolta. Han donat pastes i sí, tot. Sí, hi havia pasta salada, també. Oh, que bé, tu. Poc temps després organitza un altre funeral, el del seu marit Johan. Paparàs, el de l'home, eh? Ha deixat aquí, ha deixat empremta en aquesta història. El germà, la filla i ara el marit. Tres morts en una pàgina. I és que les desgràcies acompanyen la Nanel fins als 50 anys, que és quan per fi torna la vida tranquil·la. Completament alliberada i amb el dol superat, la nostra amiga s'enganxa de nou a la música fent de professora. Bona profe de música, sí, eh? Sí. Ostres, sí. I vostè qui és? Bueno, li escrivia coses en Mozart. Com ho veus? Vale. La Nanel fa de professora fins que la salut li permet. A partir del 1820 comença a perdre visió i s'acaba quedant cega. Adeu a la carrera de professora. Si no remuntarem, eh? No, ha tingut aquest paràgraf de felicitat, tres ratlletes, però, noi, ens haurem de conformar amb això. Els últims anys de la nostra amiga són un pèl ensupits. Les poques alegries són les visites que li fan als seus fills i als seus nebots. La Mariana Mozart, la Nanel, viu fins l'any 1829. Mor a casa seva amb 78 anys. No és poca cosa. Alerta. A l'època. En aquella època et mories d'un refredat. Collons, 78 anys, està bé. La seva història personal va ser tapada per l'ombra del seu germà durant molts anys. Actualment, els estudiosos han realçat la seva figura, ja que ella tenia un talent comparable al del germà. Un exemple més de tantes dones a qui el patriarcat va impedir explotar el seu talent i tenir un futur com li tocava. El pare. Déu-n'hi-do. El pare, si l'agafo... Bueno, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. La voleu veure, la Mariana Mozart? Mariana! Home, però si és com el seu germà. Aviam. Una mica més ben pentinada, però com el seu germà. Guaita-la. Què? És en Mozart amb un... Amb un collaret. Amb un collaret. En Mozart amb un collaret. Amb un collaret. I una mica més ben pentinat, però... Sí, s'assemblen. Déu-n'hi-do. Mariana Mozart, aviam, tu. Aviam, què li sembla al nostre públic? La Mariana Mozart, la Nanel és digna d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Unanimitat absoluta, clar que sí. Mariana, sí. Ara escoltarem Mozart d'una altra manera, eh? Sí, senyor. Quan escoltis, ja... Ep, això poder... Això és de la germana. Això de la germana, això eh? De la germana. Això sordo? No us flipeu tants. Sí, exacte. No era sort, Mozart? Era Beethoven. Ah, era Beethoven. T'ho peio molt bé. Llavors Mozart no tenia res, eh? No tenia moltes coses, em penso, però sordo no. Però sordo no era, era Beethoven. Ella sí que va quedar cega, eh? Ella cega. Ella sí. Ella... Jo... Si et mojaves de llogi, tu. Sí, sí. De veritat. Perdoneu, és l'aigua.
Fort aplaudiment per Mariana Mozart, que entra al búnquer. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Ocell, bona nit, per fi algú que en sap de música. Sí, sempre sí, si ens hem de refiar de mi, noi. Què tal amb la Nanel Mozart? Molt bé. Sí? Home, sí. I ja era hora que se li fes el cas que li toca. Sí. Ha hagut d'aparèixer al búnquer, com sempre, a reparar errors històrics. I els estudiosos també. Els estudiosos, saps què passa? No tenen un micròfon aquí. Nosaltres hem d'intentar fer el que puguem per ells. Sí, sí, sí. Us dono més informació d'ella. Si us plau, la Nanel, tota la que tinguis. La nostra amiga no va conèixer mai els seus tres germans més grans que ella, perquè, com heu comentat, doncs es van morir. Vaja. Llavors va néixer ella, que era la quarta, després dos més, i finalment el Wolfgang, que era el setè. Sí. Estava pel mig, ell estava pel mig. T'imagines que els set haguessin sigut prodigis de la música? Quina mandra, no? Hòstia, sí, quina família de pesats. Per què dius... No, i més molt de soroll a casa. Clar. No, jo vull tocar l'oboè. No, deixa'm estar, home, no. El nom de Nanel ve de l'esperança dels pares que tenien amb aquella filla perquè visqués, com que s'havien mort tres ja. Penseu que portaven tres fills morts i per aquesta raó el seu sobrenom vol dir benedicció de Déu. Ha sigut una benedicció la nena. Doncs es dirà benedicció de Déu, sort que és més curt. Clar que no sé els altres com es deien. Poder el tercer també es deia benedicció de Déu trurut. L'altre es diu fiambre. Sí, al final sí. Hi ha alguns historiadors que expliquen que la relació amb el seu germà era molt bona, mentre altres expliquen que en el moment que es van casar, cadascú amb els seus, es van deixar de parlar. És que si enganxes un cunyat una mica raro... Les cartes veu que eren menys freqüents en aquells moments. Bueno, això és el que diuen alguns, no sé. Sembla que la nostra amiga i la dona de Mozart no es portaven gaire bé amb la cunyada, però alguns estudiosos apunten que la dona de Mozart, la Constance, va demanar a la Nanel que li passés partitures en Mozart perquè estava molt deprimit, Mozart, ja sabeu, aquella temporada que estava deprimit, i a sobre tenia una multitud. Escolta, li pots fer la feina al teu germà, que ell està deprimit? O sigui, les dues dones de la vida de Mozart havent-li d'arreglar... Sí. Perquè... És que tinc una mica d'ansietat. No me surt la cançó. Passa-li, va ser partitura. Ja ho farà la germana. Sí, sap greu pensar que els dos no es van distanciar, els dos germans, sap greu, perquè des de petits eren carn i ungles, veu? Sí. Tenien un llenguatge secret entre ells. I un regne imaginari en el qual eren el rei i la reina. Que maco. Jugaven això. Quan ell es va morir, la germana va llegir la seva biografia i va flipar, perquè no sabia de la vida de la meitat del seu germà, no en sabia gaire res. Va escoltar el búnquer. Exacte. Que va fer això? Això va fer, sí. Hi havia moltes coses que no sabia i va escriure una carta explicant com se sentia després d'haver llegit tot això. La carta deia així: atenció, l'amor desmesurat d'aquest parell, que eren el rei i la reina. La germana. Sí, germana diu: aquesta biografia ha reanimat completament els sentiments fraternals cap al meu tan ardentment estimat germà que sovint feia que em desfés amb llàgrimes, perquè no ha sigut fins ara que he sabut la trista condició en què es trobava el meu germà. Doncs poder llegir la biografia en vida, filla meva. Sí, o parleu entre vosaltres. Llegeix-te lectures o alguna cosa, quan diguin alguna cosa del teu germà. No sé, vosaltres teniu germans, jo no sé si dieu tan ardentment estimat germà. Jo amb el meu germà no... No és ardentment, el teu estimació? No hem cultivat aquest tipus de relació. Tenim una relació molt cordial, ens estimem, però... Però poder ardentment, poder no, ja ho entenc. No, en tenim una. No només es va haver de casar amb un home que no havia triat ella, va haver de patir encara més, d'acord? Més coses encara. Més desgràcies. Gent d'Arenys de Munt. Arenys de Munt, primera fila del búnquer. Vinga. Què més va haver de fer la nostra amiga? Opció A, va haver de cuidar la seva sogra durant més de 10 anys. Gros, això. Ostres, si és gros. Opció B, va haver de cuidar els fills del seu nou marit. Oh! A part dels propis. Pitjor que la sogra. Opció C, va haver de netejar les cases dels familiars del marit. Oh! No, és que no sé què és més gros. És gros tot. Què opineu? Jo crec que tot pot ser. Quina és la... La A, que va cuidar la seva sogra durant més de 10 anys. Van cuidar la sogra. Clar, perquè si no la deixaven... Va cuidar els fills del marit nou o va netejar les cases dels familiars? Quina creieu que és? Les cases, no, segur. Sí? A
Ojalá las cases. La Mariana Mozart, eh? Vinga, va, Arenys de Munt. A, B o C? La C, eh? Sí, anem a veure si és la C. Oh. Doncs no, tenies raó tu, eh? El del mig. Era la B, l'Alfredo sí, sí, sí. Ja ho deia, l'Alfredo. L'Alfredo ho deia. Es veu que el marit no venia sol, la nostra amiga va haver de cuidar dels seus tres fills que venien amb ell. Ai. A més dels cinc fills que havia tingut després, o sigui, els tres fills que tenia ella. Sí. Hi havia cinc fills que havia tingut l'altre amb seu... dos matrimonis diferents. Molt bé. També n'hi ha cinc. Això s'hi troba, això s'hi troben totes les famílies ara, portava... Sí, home, però cinc, noi. Portava una bona motxilla el dia. Sí, mira, sí, no t'ho he dit, no t'ho he dit. No t'ho he dit. Comento. Quan ens sí, hem perquè... casat, no t'ho he dit. Clar, i en Leopold tampoc no va pensar-ho, això. Va dir, casa amb aquest milionari i ja està. I no cal saber els fills. Porto cinc nanos, eh? Parlem ara del paper de la dona en la composició d'obres musicals. Al segle XVIII, el paper de la dona havia de ser només el de mare, malauradament. Sí. Encara hi ha gent que viu en aquest segle, això és cert. Com a dona, havies de tenir fills, criar-los, cuidar-los i també fer-te càrrec de la casa. Mm-hmm. En aquells moments, només podies guanyar diners dins l'església, els nobles també es podien guanyar, i alguns privilegiats amb algun do concret. De fet, la concepció que es tenia de ser compositora dona en aquest segle era decadent, no era una virtut, sinó més aviat un defecte. Ai, pobreta, mira, sí, sap tocar el piano. Ara sap, tocar, ara sap inventar coses. Ara què farem? Sí, sí, que una compositora guanyés diners amb la seva pròpia obra era equivalent al guany d'una prostituta. Ah, carai, fortíssim, fort, eh? Encara que aquesta dona fos un geni i no tingués res a veure amb la prostitució, però clar, era l'única feina clar. Que podien fer les dones en aquells moments. Mm. Ah, mira, se'n surt ella sola, doncs és una prostituta! Doncs sí. Bueno, està inventant una peça, noi? Que parlant de genis, a veure, ja sabeu que el pare de la nostra amiga i de Mozart era violinista, perquè sí. Ho hem comentat. I de fet, alguns estudiosos diuen que aquest pare pesat, en Leopold, va voler cuidar el seu net, quan ho heu dit, per convertir-lo en un geni. Vaja. Aquesta era la seva idea. Anem a fer tot de genis, aquí. Es veu que aquesta família estava infestada de genis i només vivien per això, es veu. Pare violinista, fill i filla, compositors, intèrprets... Així que la pregunta és, per la gent de la Ràpita... Aviam. Quin ofici tenia l'avi de la nostra protagonista i de Mozart? L'avi de Mozart. L'avi de Mozart i de la nostra... El abuelo Pepe. El pare d'en Leopold. Exacte. Opció A, era enquadernador. Opció B, era lampista. Sí. I opció C, era organista a l'església. Aviam. La C, la A o la... La C, la A o la B? La, la C, la A. La A, enquadernador. Què, la A? A veure si és la A. En Marcel diu que la A, doncs endavant. A veure. Molt bé! L'avi de l'Anna Maria, ai, de la Marianna, perdoneu, doblegava papers per posar-los a dins dels llibres. També s'ha de saber fer, eh? I s'està molt fort, perquè el plec aquell... Sí, sí, perquè no és enquadernador com ara, que vas fent allò així, que vas passant... L'espiral. L'espiral. El ho fan ràpid, això. Sí. Ara encara, la canalla, quan presenten treballs de col·le, encara s'han d'anar a enquadernar o no? Ja no presenten treballs de col·le. Ah, no? No, home, no. Bueno, això no existeix. I llavors què? Això és del segle passat. Els que enquadernaven... El paro. El paro, eh? No, fan per les opos, per les mestres que val, estan fent opos. Val, només val, fas val. Que enquadernar. És que jo recordo, hi havia un moment que tu acabaves de fer el treball, l'imprimies, i llavors anaves a la teva papereria sí, de confiança. Sí, enquadernar. Vinc a enquadernar això, no? És veritat. I aquella màquina a mi em té xiflat, que fa aquests forats i llavors vas passant l'espiral. Sí, sense cap problema, que penses, home, però que fora... Hi havia aquella pregunta clàssica, tapa transparent o translúcida? Sí. Llavors... Sí, sí. Molt bé, molt bé. Espiral o canutillo? Endavant, eh? Va, parlant d'avis, a veure. Què? Sabeu que la Whoopi Goldberg, Woody Wooden... La Woody Wooden! Ja és besàvia? Ho sabíeu, ah, sí? Això? És besàvia? Besàvia! Però si és joveníssima, aquella senyora. És fortíssim. Està, sempre sí, té sí. El mateix aspecte, la Woody Wooden. Sí, bueno, sí, clar, jo només... Jo, per mi té l'edat de quan va fer el Happy Day. Clar, sempre... Sisterà. Bueno, sí, Sisterà. Concurs de TV3, de corals. El Sisterà, què cantaven? Oh, Happy Day. Doncs ja està. Sí. Està. I per tant ja també és monja per tu, ja eh? Per sí, mi aquella és senyora és monja, té aquella edat i canta. I canta el Happy Day tot el ja dia. Està, ja està. Molt bé, d'acord. Doncs va, a veure, gent de Tortosa, la pregunta és a quina edat la nostra Whoopi va ser besàvia? Mm-hmm. Opció A, els 58. Opció B, els 63. I opció C, els 67. Carai, que jove, no? Home, 19, molt jove us ho he posat. Que jo estic... No. No. Xasca. No, el 67 és una edat molt normal. Sí. Anem al 58, okay? Vinga, pues... Era una xavala, no? De 58. Una xavala. 58. Una xavala. Besàvia, eh? Sí, sí. Anem a veure si és la A. Bueno.
No, el 63. Oh. Correcte! Oh. Yeah. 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 58. Una persona dient, no, és el 53. Quan no hi havia l'opció de 53? 63. 58, a veure, Basavi 58 anys. Com es fa això? És fort. L'actriu va ser àvia quan tenia 34 anys. Hòstia. Jo, Tu en tens 34. Jo en tinc 34, Podria ser àvia. I no ets ni mare, imagina't. No soc ni mare, perquè em sembla... Sí, sí, va parir quan tenia 18 anys, ella, i la seva filla quan en tenia 16. Hòstia. I així, clar, tot va ràpid. Pam, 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 pam. Sí, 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 sí. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. No, escolta, endavant, escolta. Tot això que tindreu, ara ja sabeu això. En fi, l'han encertat la segona i tercera fila del búnquer, per tant... Bueno, farem una cosa, mira. Aviam. Tenim dos premis, sí, perquè ahir no es va encertar. No, el públic d'ahir era un desastre. El públic d'ahir era un desastre, sí. Res a veure amb el d'avui. Llavors, què fem? Perquè tenim dos premis. Ja, vols dir de fer-los tots. Repartir-ho una mica, no? Que tothom pugui participar. Que tothom pugui participar i llavors... I que tothom pugui guanyar. Bueno, aviam, hi ha tres files tres i tenim files, dos lots. Sí. Jo crec que és complicat de dividir, però el que l'encerti es queda un lot per ell, sí, i l'altre lot el repartim entre les dues files perdedores. Ah. Bé, Peyu. Vinga, va. Peyu, Peyu. Peyu el magnànimo. Bueno, va, deixeu-m'ho dir. Podreu aconseguir avui dos lots de conserves, Ferrer! Dos packs per fer una bona calçotada que se'ls emportarà... Qui encerti la cançó de la Neus. Ave Maria! David Bisbal. Ave Maria, David Bisbal, això ho ha dit la Núria i la Marta de Tortosa, sí? Sí, perfecte, sí. Doncs la Núria i la Marta s'emporten un lot i la resta el repartim amb tots els altres. Fort aplaudiment per ells i per la Neus! Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Hola, Bunker, Peyu, Jair, Neus, què tal, tècnics? Soc un català que està vivint a Madrid. Ui. I volia compartir i preguntar-vos una cosa que m'està passant amb els meus veïns, ui, que és que, bueno, estic vivint en un bloc de pisos i a Madrid en general, pel que sigui, el tema dels balcons no els acaben de portar gaire, no els hi agrada, pel que sigui. I si jo, per exemple, em vull fumar una cigarreta, com evidentment no puc fumar dins del pis, un lloc així privat dins del bloc de pisos és el pati comunitari. I el que m'ha passat més d'una vegada és que m'he creuat algun veí i m'han interpel·lat. He hagut de mantenir converses perquè, bueno, m'han vist que sóc una cara nova, que ja no hi era abans, i em preguntaven. I he arribat a tenir converses de 5 minuts o més, que et trobes en un punt que ja no saps què dir, i això és una cosa que a mi no em passava a Catalunya, no em passava. I res, era que, per preguntar si alguna vegada us ha passat de viure a l'estranger i que veure que la relació amb els veïns és diferent o que som més de xerrar. Sí. I si esteu a favor d'això, si esteu a favor de tenir com relació estreta, de tenir converses amb els vostres veïns. I res, això. Carai, tu. El veí... Aviam. El veí no el tries. No. És com la família, diguéssim. Tampoc la tries. El veí... Llavors ja has de xerrar el que tu et vingui de gust i prou. Sí. Home, però sí que és veritat que els catalans no xerrem. No, gaire. Amb el desconegut no xerrem. Aviam, tu no us vols viure a Granada? Sí. La gent xerra més allà o no? Sí que xerràvem, sí. Amb el porter xerràvem. Amb el porter? Sí. Hi havia un porter, doncs s'hi xerra. I això que a Madrid no hi hagi balcons, jo no m'hi he fixat en això. No hi ha balcons, diu que no hi ha balcons. Ah, diu que no. Ella no sé, perquè ell coneix la seva realitat. Al seu edifici no hi ha balcons i diu que ha de fumar al cel obert, que ho trobo una mica desagradable. Oh, sí, Si tens la roba al cel obert, agafa tot pudor de tabaco després. Ah, això sí. És fastigós. Ah, i llavors veïns barallats. L'altre dia vaig anar a la primera reunió de veïns de la meva vida. Què va passar? I què? Quina reunió de veïns? El pis dels meus pares. Ah, val, perdona, és veritat. El pis dels meus pares. Tenien reunió de veïns i vaig anar jo perquè ells no hi podien anar. I què? Em van delegar el vot, diguéssim. I vaig trobar-ho ben curiós. No... És curiós, eh? Sí, una rotllana de gent en un pàrquing. Sí, també, en un pàrquing. Ben curiós. Sí.
un administrador de finques. Sí. Una figura... En Jordi. Que neix de l'altruisme absolut. Sí. Sí, sí, perquè ho fa pel bé de la comunitat, eh? Pel bé de la comunitat. 2.500 euros l'any pel bé de la comunitat. I res, em va fer molta gràcia en els pressupostos. Va haver-hi baralla o no? No, sí, bueno, algunes discussions. Clar, és que és un moment que tens, sí. Que dius, jo per què ets estar parlant amb aquesta persona que sí. No tenim res a veure? Sí, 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 sí. Ah. És curiós, és nosaltres curiós. Vam tenir baralla, eh? És curiós. Se'ns va aixecar una, se'ns va aixecar a dreta, eh? Se'ns va aixecar a dreta, sí, el sí, què? Sí, sí, una noia. Ah! Dic, quina baralla més no, rara, tu. No, no, no. Bueno, estan, els nervis estan a flor de pell. Clar, saps com... Se'ns va aixecar a dreta i va anar amb la seguda i va dir, tu què? En una seguda, es va encarar en una seguda. I la seguda es va haver aixecat per posar-se a la seva alçada. Vaig detectar que hi ha gent que treballa, veïns que treballen la reunió prèviament i fan les seves reunions prèvies a la reunió oficial. És molt lleig, això, no? Buscant recolzaments, una mica com els partits polítics. Ho hem parlat amb l'Ernest i això que facis sardines no ens agrada. Ah, no. És curiós, curiós. Sí que hi ha veïns que busquen conversa i al final és, escolta, són veïns de casualitat. Vam comprar aquest, ja està. Més relació que aquesta. Vosaltres sabreu. Vosaltres sabreu. Si et trobes a l'ascensor, doncs ja has de xerrar. Xerres una mica i ja està. Company de Madrid, xerra el que puguis. Digues, perdone, soy catalán. Sí, jo crec que amb això... Perdone si no hablo mucho, pero soy catalán. Ya sabe que el tema este no... No lo llevamos bien. Lo de hablar con la gente no. Lo de hablar con España no lo hacemos. No, ja està, ja està. Neus. Mira, la Cristina Tortosa ens porta... una cosa. Una cosa. És molt gran, això. Cristina, moltes gràcies. Perquè hem tingut batusses. Què és aquesta mena? Es diu, com se'n diu, d'això? Un què? No tenim, on és el micròfon? El micròfon per la Cristina, aviam. Si algú li pot acostar, sisplau. Això mateix. A veure, ens ha portat una coca... No, ara tindràs problemes. Has dit coca i ja no ho havies de dir. Això és una coca d'un metro quadrat. Es veu que no. Als meus ulls, ara mateix. A veure, explica'ns-ho bé, això. Això és un coc de Massana. Un coc de Massana. Massana què és? Un poble. Poma. Perquè poma. A Tortosa la poma se li diu Massana. I a la coca se li diu coc. Sí, és ben exacte. Bé que... Bueno, és al revés. El català és molt ric. No, teniu les vostres lleis i ja està. Ja està. Això és perquè la gent que no és d'allà vagin despistats, home. Clar. Ja està. Hòstia santa. Opa! Carai, com hi va amb la Massana. O sigui, aviam, és... És que m'han dit que teniu patac amb bajoques avui per dinar. Hòstia, sí, senyora. I dic, trobo que això compensarà. Escolta'm una cosa, Cristina. Jo no sé. Perdona, feia 20 minuts que aguantava això amb les mans i deu tenir uns bons braços. Si això... L'estic adormida dels braços. Si això t'ho han cobrat a pes, has demanat una hipoteca, eh? Perquè, nano... És que pesa 5 quilos. Pesa 5 quilos, això. A veure si et cauran terra. Hòstia de Déu, tu... Això és una coca de poma, jo no l'havia vist mai en aquestes característiques. Aquí no hi estem acostumats. No. Fa un fort d'aldobé, tenen obrador propi i fa tot bo. La puc tastar o no? Com has dit l'expressió? Fa? Fa tot bo. Fa tot bo? Fa tot bo. Fa tot bo, perdona. Fa tot bo. Fa tot bo. Ara, ja està. Aviam, fot-li. Vistis. O al tanto, cuidado. Quantes pomes han set sacrificades per fer aquesta? Moltes. Potser totes les d'un arbre, no sé. És boníssima, eh? És que és veritat. Ah, que bé, el coc. És molt bo. És molt bo. Doncs moltes gràcies, Cristina. Està tallada, és molt bona. Anem a fer una mica de publicitat de Tortosa, que no se'n parla mai, tampoc. No, només del que tenen allà. Només surten quan hi ha desastres al Delta. O quan baixa el riu ple. O quan baixa el riu ple. I a l'Àliga, no? Sí. Per allí pel mig, sí. També se'n parla. Quan baixa el riu ple en la columna de l'Àliga Lutxo, per allí. Exacte. Quan hi ha un titular, Tortosa, ja sabeu que el que ve darrere és... Malament. No surten mai per coses bones. No n'hi ha d'haver algú altre. Doncs aneu a Tortosa, a fer turisme a Tortosa i a comprar coc de Massana. Coc de Massana. Coc de Massana. Vols fer alguna pregunta, Cristina, de l'entrega d'aquesta poma? No, bueno, quan t'inviten a un puesto, pues està bé portar coses. Sí, sí senyora, sí senyora, sí senyora. Ja sabeu que a la gent se la compra per l'estómac. Ah, exacte, I si són coses comprades, millor que fetes a casa, Vinga. Molt important. Home, ma mare, li hagués pogut demanar a ma mare que me'l fes, que és pastissera, però pobreta, ja tenia prou feines quedant-se en les miques. No. No t'avaleu els familiars, millor que compreu les coses amb professionals, que saben com es fa. No, és que era pastissera. Ella era pastissera, molt bé. Doncs a la salut teva i de la teva mare. Molt bona, la coca. El coc.
tingues clar que aquest és el programa de ràdio que el teu avi voldria que escoltessis. Fes-ho per ell. El Búnquer. Un programa com els d'antes. Hola, bona nit. Hola. Soc el Carles de l'Hospitalet. Escolta'm, no sé com va ser, però l'altre dia vaig estar... M'estava llegint i vaig llegir algo sobre el dia del judici final. I, hosti, ràpidament em va venir al cap el Búnquer, no? Perquè dona la sensació que això del judici final podria ser una miqueta com aquest programa, no? Els dos paios i una noia estan llegint la biografia d'un individu, allà pobret, allà el dia del judici final, sí, fotent cunyeta de la vida d'aquest paio, i al final, quan acaba, doncs hi ha un grupet de gent, no sé si seran àngels o dimonis, decidint si aquest paio se'n va al cel o se'n va a l'infern, eh? Creieu que entra al cel el senyor Papito? Sí, no! Pues això és, una miqueta podria ser el que seria el dia del judici final. El que no sé és si us contactaran a vosaltres ja directament, no sé si faran això, o buscaran algun substitut. No ho sé, rumieu, feu el copyright abans de que us el prenguin aquesta gent de l'Església, que aquests en saben molt. I bueno, si és així, a veure si el dia que em toqui a mi em deixeu entrar. Vinga, macos, adéu. Molt bé, des d'aquí, mira, t'agafem la idea i ja fem l'oferta a qui toqui. No sé qui ho porta, això. No, el judici final em sembla que és cosa només de Déu Nostre Senyor. Però la competència a la Terra és del Papa, entenc. El Papa és molt amic de la Sor Lucía Caram. Jo tinc el telèfon, La truco, Alerta. El Papa, avui a dia 2 d'abril, jo no sé ni quin Papa tenim. Ah, bueno, no però, ho sé. Però, aviam, a dalt què? Qui hi ha? A dalt qui hi ha? Sant Pere. Sí, però Sant Pere és el... És el que canta. Sant Pere és el porter, és el porter. Sant Pere és un tio en nòmina. És un funcionari. Vale. I ell tria alguna cosa? No, tria. No, Sant Pere... I venen de dalt. Sant Pere té una llista. Sant Pere gestiona. Sant Pere té el llibre aquell. Diu, gestiona. Aviam vostè, per Rossell no sí? me ve ningú. A veure, cap a baix. Té uns papers. Aquests però papers no ho ha decidit ell, això no. Ho ha decidit una altra gent. Qui una són aquesta gent? Això són una empresa subcontractada. D'altres sants. Sí. Sants subcontractats per Déu. No, ho porta KPMG no, o porten sí. uns altres. Sí. Algú de recursos humans. Recursos sants. Sí. Recursos sants. Home, Déu no pot atrapar-ho tot. No, Déu no pot anar decidint. Déu, jo ja li vaig dir un dia, has de saber delegar. És que, clar, cada quan es mor una persona és massa. Sí, cada quan es mor una persona? Sí. Hi ha un comptador de morts instantanis però, clar, a internet. Però això és del món. Però us esteu confonent. Això és una altra cosa. Això us esteu confonent. El judici final és una altra cosa. El judici final arriba un dia i és... S'ha acabat! Vosaltres cap aquí, vosaltres cap allà. Qui ho diu? Déu. Però i els budistes? Això, aquí ja... Ah, no, és que... Aquí no vull entrar, ja. Aquí cadascú la seva religió, que el que vulgui. El que vulgui fer, que ho faci. D'acord. Que els budistes ja s'ho trobaran. I ser a l'infern, només. Sí, no hi ha res més. Mira, els morts d'avui, avui, s'estan morint... 83.900. Però per què estàs a la pàgina de Palarin Sal? No, això és un anunci. Ah, val. Em pensava que ho porten uns torrans. És molt raro, no? que el comptador de morts el portin els de Palarin Sal. No. Worldometer es diu la pàgina web, worldometer.info, i aquí hi ha estadístiques a temps real. Poca para! No, no para. Està naixent gent i està morint gent al moment. Pam, escolta, aquí, és mentre demà, aquí estem xerrant, s'acaben de morir 10 o 12 persones. Mira, 963, 64, 65. Perdona, gasto mundial. Perdona, el dato aquest d'aquest any, 20 milions de morts. Sí. No, de naixements 20 milions de morts i només 11 milions de morts. Sí. Això ho hem de parar d'alguna manera. A mi em diuen que no. Aquí me van dir l'altre dia al Twitter, una gent em van cridar l'alto que prou de dir això de que no pot néixer més gent, perquè això de que el món està sobrepoblat i de que d'allò, que és mentida. Ah! Que d'aquí 90 anys es col·lapsarà perquè neix poca gent. Oh. Què? I hauria de néixer més gent. Però, gent vas doncs sí. Però per què vas anar a parlar amb gent de l'Opus? No, són experts, no sé. Jo noto, sí. Noto que, al meu entendre, si hi hagués menys gent al món, món aniria... No, jo no et dic els que hi han de ser i els que no hi han de ser. No, jo tampoc. Però si en general fossin menys, vols dir que no estaríem una mica més bé? No ho sé. Podria ser. Jo només, si ens hem de regir pel preu del pàrquing a Barcelona, cada cop hi ha més cotxes. Sí. Oita, la despesa mundial no para.
Qui està gastant ara? Ja, pareu què feu, gastar, pare? Hòstia de Déu. Mira, home, automòbils aquest any, 17 milions d'automòbils. És curiós aquest comptador, eh? Pam, pam. Ja el va comptant. Ara, és molt divertit. Hi ha molta gent que ha comprat un cotxe ara. Sí. Poca para de pujar, això, eh? Tu, aquest any 45 milions d'ordinadors s'han vengut. I va pujar. Oita que venen ordinadors ara la gent. Ara també no s'han comprat. Para de comprar. Qui compra? És que com que no para de sortir ofertes d'esquí a Andorra... Sí, però per què me surten al meu ordinador? Jo, en ma vida, els cookies estan locos, perquè jo en ma vida he buscat informació per anar esquiant lloc, eh? No sé per què m'estan oferint anar a esquiar, si jo, escolti... Algú no ha comprat forfets amb l'ordinador de la feina? Sisplau. A l'amor de Déu. A l'amor de Déu. Neus, no sé si algú vol fer alguna pregunta. Sí, mira, la Núria de Tortosa. Núria, què passa? Bueno, bon dia. Meva pregunta ve derivada d'una situació. Mm. És que jo cada matí, per anar a treballar, he de pujar en l'ascensor fins a un setè pis. Setè. Sí. Llavors em paro a cada pis perquè hi ha gent que a l'hora de triar entre el botó de pujar i baixar, truca als dos. Hòstia, sí. Molt egoista. Per baixar. Llavors jo cada dia li dic, aquest puja, entren i diuen, ja baixarà. Sí. Però jo vaig fins al setè, que és l'últim. Mm-hmm. Llavors sabeu una mica de quina gent sou. Sí, de quin grup sou i per què. I per què. A mi la filosofia de ja baixarà, ja m'agrada també. Sí, sí, sí. Sí. Ja baixarà. Ja. Baixar. Sí, sí, una hora o altra baixarà. Sí. Jo sí que és veritat, jo no apreto els dos botons, també utilitzo pocs ascensors, però quan treballava al grup Godó, a RAC 105, sí, aquell edifici és molt alt. Aquell ascensor és un infern. Quants pisos hi ha allà? 20? 21. Una bestiesa. Que el primer dia em vaig atabalar molt, perquè hi ha un ascensor que només et porta fins a al 15. Fins a un tram. Fins al 8. Si vols anar uns números, has d'anar amb un, i si vols anar uns altres... Sí, sí. I vaig estar un rato amb un, i què, com arribo a l'altre? No ho entenc. No hi ha més botons. No. Has de fer un trasbàs d'ascensor amb una planta. Sí. I, bueno, és igual. Doncs jo no apretava els dos botons mai, perquè és un acte un pèl egoista. Sí. Però sí que és veritat que si parava allà per algú, encara que a mi m'agrada més esperar-me a dins l'ascensor, pujant i baixant. Sí, perquè t'entretens, eh? Allà quiet, sí. Sí, mira, ara puja, ara baixa. Sí, ara entra gent... Home, entrava gent pintoresca. Home, allà entrava gent, sí, el mateix amo. Sí. Quan entrava l'amo, sí. Déu-n'hi-do, eh? Era curiós. Havies d'amagar-te fort. I cordar-se la sabata quan estàs pujant o baixant? Ho heu fet mai? No. Això fa una sensació estranya. No. Home, clar. Sí, sí. No, però aquell puja molt ràpid, aquell ascensor. Ah, a veure, una pregunta, però ara veuràs de quin estil soc, perquè quan tu has de demanar, si vols pujar... Sí, has d'apretar la fletxa de dalt. Però clar, l'ascensor podria de baixar perquè és a dalt. Però és igual, ell ja ho decidirà. L'ascensor és prou intel·ligent. Tu li has de dir el que vols tu, no el que ha de fer l'ascensor per arribar a tu. Oh, clar, perquè jo estic pitjant ascensors. Per tant, jo penso, no. Ha de baixar, que baixi. Tu vols pujar o baixar? Jo vull pujar. Doncs apretes el de pujar, sí, ja però, està. Sí, però, escolta'm una cosa. Sí. Si tu estàs a la planta zero... Sí. Què? Tu estàs a la planta zero. Sí. Quin botó apretes? El de pujar, si vols però pujar. Però és que si apretes el de baixar també baixa, eh? Però és que a la planta zero, sí. Si no hi ha soterrani, el botó de baixar ja no hauria de ser-hi. Ah, doncs no, perquè hi és. No, és que posa'm els problemes, el botó, eh? Sí que hi ha dos botons. Sí, sí. De la planta d'abans que... hi ha dos botons igualment. No, és que, veus? Hi ha els botons, hi ha els ascensors antics que tenen l'únic botó aquell que posa llamada. La L, exacte. Ostres, anem per aquí, que a vegades està torta i fa molta ràbia perquè ja no la pots posar mai bé. No. També, la gent que té toc. Pujar per les escales. Ara, ja està, és això. Ja està. El Búnquer és un programa escrit des del privilegi. Des del privilegi de tenir uns oients com vosaltres. Hola, Neus, Peyu, Jair, hey. Bona nit. Tot bé? Sí. Bé, he fet aquest tema inspirat en la biografia d'Evan Byers i de la història del Redditor. Com va dir el Peyu, soc en death metal. Vaig enviar fa un temps ja una cançó sobre la tuberculosi. I bé, espero que aquest us agradi més, té més lletra. Ah. I bé, espero això, que us agradi. Bona nit i felicitats pel programa. Endavant. Gràcies. Aviam. Visca Catalunya i puta Espanya. Vinga, anem a escoltar el tema. Ui. Hòstia, comencem fort. Why?
Para. S'ha de venir a l'Ubó. Para. Que ens enviï la lletra un dia. Si us plau! Que si de casa ens envies la lletra, llavors tornem a posar i intentem seguir-ho, perquè sí, jo no... No he entès absolutament res, eh? És que no escolteu death metal. Ja. I tu has entès? Digue'ns què ha dit. Perfectament. Digue'ns què ha dit. Va, llest! Crec que en algun moment ha dit se'm veu la calva. Ah! Mira, intentarem buscar la lletra i llavors anar-ho seguint. Ho farem. Bona cançó. Gràcies. De tota manera, ens arriba una notícia d'última hora, ho hem de deixar aquí. Atenció, notícia. L'Observatori Meteorològic informa que els models indiquen que s'acosta una depressió atmosfèrica que podria deixar ruixats naturals al vessant nord del Pirineu i a la Catalunya central. Pot tornar a ploure a terres catalanes. Sí. Home, ara que es compleixen gairebé ja 6 anys de la darrera pluja no provocada, aquella vegada es van registrar 2 litres per metre quadrat a la localitat d'Esponellà, recordeu? Com llavors, l'avís de pluges ha provocat una allau de curiosos a la zona. Des del moment en què el Meteocat ha anunciat les previsions de precipitació, l'ocupació hotelera a les zones afectades s'ha disparat perquè hi ha gent que vol anar a veure com plou de manera natural. Veurem si finalment tot es confirma. Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu-siau.